Hola, benvinguts a l'entrevista de l'estiu. Avui parlem amb el president d'Esquerra Republicana de Catalunya, Oriol Junqueras. Benvingut. Molt bé, moltes gràcies. Junqueras. gràcies. Bé, avui el Consell Executiu aprovarà la pròrroga del pressupost. Uh -huh. És una pròrroga que pràcticament tots els partits de l'oposició han qualificat de frau democràtic en el sentit de que eh, s'estalviava el debat parlamentari de la despesa del govern de Catalunya. Bueno, aquí la primera reflexió és si els diners hi són o no hi són. I, al marge de si hi ha pressupost o si es prorroga el pressupost anterior, el cert és que els diners falten respecte a l'any passat. I, per tant, aquesta és la qüestió fonamental. Fem o no fem pressupost, els diners no hi són. I no hi són no perquè la societat catalana no els generi, no perquè la societat catalana no els pagui, que efectivament els generem i els paguem, sinó perquè l'estat espanyol ens en priva. Llavors, eh, nosaltres el que hem de fer és intentar explicar a la societat catalana per què aquests diners falten, per què ens en priven. Eh, una manera de fer-ho és evidenciar la, el fet de que encara que fem els pressupostos, els diners continuaran no sent-hi. Llavors, la pròrroga del pressupost no és una pròrroga automàtica i simple, sinó que hi ha uns decrets d'adaptació de la pròrroga. És a dir, el decret de pròrroga és un decret, com el seu nom indica, i tot decret és modificat per un decret subsegüent. Hi ha hagut tres decrets d'adaptació de la pròrroga. Per tant, la pròrroga pressupostària s'ha adaptat, no s'ha aplicat al mateix pressupost tal com era l'any anterior, sinó que s'ha adaptat a les circumstàncies actuals i, malauradament, són unes circumstàncies duríssimes, dificilíssimes. Són circumstàncies dificilíssimes des del punt de vista de les finances públiques eh, i són unes circumstàncies difícils, no dificilíssimes, difícils des del punt de vista de l'economia real. Afortunadament la nostra economia dona senyals positius. L'economia productiva del país dona senyals positius. En quins àmbits? En tots els àmbits que estan vinculats al sector exterior. Per tant, exportacions, turisme, captació d'inversió estrangera i en aquests àmbits estem en molts aspectes millor que mai i això també és molt important destacar-ho, és a dir, Catalunya exporta més del que ha exportat en tota la seva història. Mm. Estem en un moment de màxim històric de les nostres exportacions i probablement estem també davant de la millor temporada turística de la història del país. I també és veritat que captem més inversió estrangera que cap altra regió europea excepte la regió de Londres per entendre'ns. Uh -huh. Per tant, hi ha aspectes positius a la nostra economia. però aquests aspectes positius, malauradament, els devora la voracitat fiscal d'un estat espanyol que de cada 3 euros que gasta, un el deixa deure. De, de fet, l'estat espanyol és tan voràs fiscalment, que tots els impostos que paga la societat catalana, és a dir, tots els impostos que paguen totes les empreses, tots els autònoms, tots els treballadors, tots els consumidors, en forma d'impost de societats, d'IRPF, d'IVA, d'impostos especials, tot el que paga Catalunya no és suficient per pagar els interessos del deute, els interessos del deute d'un any de l'estat espanyol. Imagineu si és voràs aquest estat que devora el nostre esforç fiscal i que ens impedeix ajudar a la nostra gent que més ho necessita o a aquells que més ens ajudarien a recuperar la nostra economia. Perquè vostè ara més que d'espoli fiscal, recordo algun article fa poc que parlava de setge fiscal per part de l'Estat. Bé, és evident que l'estat espanyol utilitza aquesta voracitat fiscal, utilitza els instruments que té al seu abast, és a dir, l'estat és el que cobra els tres grans impostos que paga qualsevol societat, per tant, és el que cobra IVA, IRPF i impost de societats, utilitza aquests instruments per posar en setge, per posar en escac, per posar en dificultats molt notables a les nostres administracions públiques i, per tant, per posar en unes dificultats enormes en el conjunt de la nostra societat, l'Estat fa recaure tota la retallada en la despesa sobre els pressupostos de les comunitats autònomes i dels ajuntaments, i això vol dir sobre la sanitat i l'ensenyament, perquè les grans despeses de les comunitats autònomes són salut i ensenyament i per tant quan l'Estat cargola els pressupostos de les comunitats autònomes, de fet, el que està cargolant és sanitat i ensenyament. I per què ho fa l'Estat, això? Per protegir el que considera els seus àmbits prioritaris, entre els quals n'hi ha molts, eh? per exemple, les pensions, però també hi ha el fet de que, malauradament, es continuen gastant quantitats ingents de recursos en trens d'alta velocitat sense passatgers o en submarins que no són capaços de, de flotar. Per tant, l'Estat fa un ús pervers del nostre esforç i és per aquesta raó que nosaltres, entre moltes altres, una raó més, nosaltres necessitem les millors eines possibles per ajudar els nostres Però conciutadans. Abans de parlar d'aquestes eines, vostè mateix ho ha dit també, vostè sap que l'Estat també a vegades diu es que jo tinc unes grans partides que a més no es poden mm no són massa flexibles, com vostè ha parlat de les pensions, de l'atur, que també són 30 i pico mil milions, sí, som... el pagament d'interessos, gairebé... transferències als ajuntaments... Jo, jo dic som... el que diuen des de l'Estat. Sí. Eh, que... Són gairebé 120 mil milions uh, d'euros en pensions, uh -huh. que és una xifra enorme. Uh, hi ha el subsidi d'atur, és veritat. Uh, I al mateix temps també és veritat que hi ha milers de milions gastats en trens de, de velocitat dels quals no hi ha cap tram, cap tram que cobreixi, que amortitzi la seva inversió. Ni un. I només un, només un, que cobreix els seus costos d'explotació, que és el tram Girona-Barcelona, Tarragona-Lleida, cap a Madrid. L'únic. Tota la resta és incapaç de cobrir els seus costos d'explotació. Per tant, l'alta velocitat espanyola és una ruïna quotidiana. I aquí hi llencen quantitats ingents de recursos que nosaltres necessitem precisament per la nostra salut o pel nostre ensenyament o necessitem per ajudar les nostres empreses o per ajudar els nostres aturats a trobar feina. I no ho podem fer perquè l'Estat ens en priva. Les polítiques actives d'ocupació que haurien de servir perquè els nostres aturats trobessin feina, l'Estat les ha retallat de forma brutal, la llei de la dependència l'estat no la paga i per tant la nostra administració pública ha d'assumir més despeses que mai, perquè l'estat no les assumeix i són despeses de primeríssima necessitat en l'àmbit de la ocupació activa o en l'àmbit de la llei de dependència. Imagineu la gent que necessita aquests diners de la llei de dependència. Per tant, la nostra administració pública, en aquest cas la Generalitat de Catalunya, ha d'assumir més despeses que mai i, malauradament, té menys recursos que mai. I, clar, combinar aquestes dues questió simultàniament és extremadament complexa. No, per tant tot això és tan impossible de debatre en un en un debat no, de d'un de, intent de pressupost, diguem, no, ho debatem de debatem cada dia. Jo al el Parlament, el Parlament, jo al Parlament ho, ho sento cada dia les reflexions sobre aquestes qüestions mm. i sento els líders eh, dels diversos grups parlamentaris i sento els consellers del govern cada dia parlant d'això. Per tant, eh, jo el, el, el debat el sento otdianament i de fet, estem a punt de tornar-lo viure en el Parlament de Catalunya, tant en el debat de política general d'aquest proper mes de setembre com en el debat de pressupostos sobre els pressupostos de l'any 2014 uh -huh. que debatrem al llarg del mes d'octubre novembre. Escolti, parlant del 2014, el conseller Mascolell, aquí on està vostè segut ja fa un mes, va deixar claríssim que l'objectiu únic és batallar pels ingressos. Uh -huh. i va, va fer aquells quatre exemples, com vostè sap, eh, dir que ni parlar-ne dels 500 milions que el ministre Montoro vol retallar, va eh, tallar pel nou sistema de finançament, la factura dels deutes pendents, etc. Com ho veu vostè això? que hi ha una evidència, que és que eh, retallar és sobre la nostra salut o el nostre ensenyament eh, estem tocant absolutament l'os i a l'interior de l'os i, i estem fent molt de mal a, a la nostra gent i és un mal que nosaltres no volem fer, és un mal que no caldria fer si l'estat espanyol complís i nosaltres hem explicat moltes vegades que Esquerra Republicana assumiria un sostre de dèficit del 0% sempre que l'estat pagués allò que ens deu. Mm. Perquè no només és que l'Estat se n'endú de Catalunya 16.450 milions cada any no només això, sinó que, a més a més, del que suposadament, del que suposadament ens retorna, de fet, hi ha mm, 6.000 o 8.000 o, o 10.000 milions que no ens retorna en funció de, de quines partides exactament vulguem calcular o si calculéssim, per exemple, els interessos que generen aquestes partides que no ens paguen. Mm. Perquè, de fet, el sostre de dèficit es converteix en un instrument a través del qual l'Estat ens deixa a crèdit allò que ell ens deu, de tal manera que ens obliga a pagar interessos a nosaltres per allò que ell ens deu a nosaltres. I els ciutadans de Catalunya estaria bé que fossin conscients que en deute públic de l'estat espanyol, en deute públic de l'estat espanyol, cadascun de nosaltres som responsables, hem d'assumir per càpita més de 20.000 euros de deute públic espanyol. I és evident que això no és gens senzill d'arreglar. I és una amenaça terrible per a les nostres famílies, perquè vol dir que cada una de les nostres famílies, mitjana de quatre membres, assumeix 80.000 euros i a finals d'aquest any més de 90.000 euros de deute públic espanyol. Doncs eh, estem davant d'un problema gravíssim. Que l'estat espanyol, de cada 3 euros que gasta, un el deixi a deure, no és una trivialitat que l'estat espanyol degui un bilió d'euros no és trivial. Que l'estat espanyol generi un dèficit de 80.000 milions d'euros cada any no, no és una dada irrellevant, al contrari, són dades monstruoses vostè, que, que amenaçen dit... el futur de la nostra economia mm. i de cada un dels nostres ciutadans. 80.000 milions d'euros, és a dir, gairebé un 7 i pico 8%, és a dir, vostè pensa que el dèficit del govern espanyol i les administracions públiques espanyoles aquest any tampoc no es complirà. Bueno, de fet, el mes de juny, el Ministeri de Hacienda ja anunciava mm. que es havia menjat tota la previsió de dèficit del conjunt de l'any. I, per tant, tot sembla indicar que a final d'any el dèficit serà el doble del previst i ens tornarem a situar a prop de 80.000 milions de dèficit. I, clar, insisteixo, si tenim en compte que tots els impostos que paguen els ciutadans i les empreses catalanes i els autònoms catalans i els treballadors catalans, tots aquests impostos no són suficients per cobrir els interessos del deute del regne d'Espanya, imagini's davant de quin escenari estem. I, i aquest escenari, insisteixo, l'economia catalana i la societat catalana treballen prou, malgrat totes les dificultats davant de les que estem, com per no haver de patir així. És a dir, la nostra economia està en màxims històrics d'exportació, en màxims històrics de turisme, captem inversió estrangera, els nostres treballadors estan fent un esforç colossal de contenció salarial o de rebaixes de salari... Tot, tot això, perdoni'm, també seran més ingressos, tot i que fins que no són bestretes, que fins que no arribin, no? No, però això però són... Que vagi millor també són més ingressos, tot i que ens tardin a arribar. Ah, que els no, tinguem no, que barallar no, no, i negociar... No, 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 és, cor no és correcte, malauradament, tant -tan de bo fos així. Per què no és correcte? Perquè qui paga més IVA després de l'increment del tipus és la societat catalana. Perquè la recaptació d'IVA a Catalunya ha crescut un 22%, però, en canvi, l'estat espanyol ha caigut. És a dir, el tipus d'IVA s'ha incrementat a tot arreu. Resulta que aquest increment del tipus d'IVA a Catalunya genera un 22% més de recaptació d'IVA i a l'estat espanyol ha caigut un 5%. Per tant, l'esforç el continuem fent nosaltres i el fem Però nosaltres. Però que és un diners que ens deuen. No, que... No, de la recaptació no, del, de l'IVA un... que es queda a l'Estat, després ens, ens no, passa les No, perquè tot el que va per sobre del que estava pactat ah. en l'últim acord de finançament se'l queda íntegrament l'Estat. Mm. Per tant, de tot això, malauradament, la nostra administració pública i, per tant, els nostres ciutadans que depenen dels serveis de la nostra administració pública no se'n beneficien. I, I qui acaba determinant el valor de les transferències és el Ministeri d'Hacienda. I qui acaba valorant el sostre de dèficit és el Ministeri d'Hacienda. I qui acaba decidint si paga o no paga allò que té compromès és el Ministeri d'Hacienda. Per tant, tots els components, tots els components pressupostaris, tots els decideix el Ministeri d'Hacienda. I, I quan algú de bona fe, o no, perquè algú no ho fa de bona fe, és a dir, ho fa de mala fe, diu que el que cal fer és saltar-se el pressupost i saltar-se el sostre de dèficit, no explica que ningú et financi aquest salt. I, per tant, saltar-se aquest pressupost, inventar-se el pressupost, té una conseqüència, que és que no podràs pagar els teus proveïdors i no podràs pagar en els teus treballadors. Això vol és a dir, per exemple, quan, quan es parla de que posarem en el capítol d'ingressos l'any que ve uns diners encara que l'estat no ens ho reconeixi, és a dir, no ens ho reconeixi, no ens ho no ens ho pagui, però que nosaltres el hem que de fer pendent. el balanç comptable també com puguem. Si l'estat ens deu uns diners que ell s'ha compromès a pagar-nos, és evident que l'hem d'incorporar mm -hmm. I, i i ha de quedar clar qui, de qui és la responsabilitat. La responsabilitat és d'un estat que cobra els nostres impostos i que no ens els retorna ni ni tan sols la part que diu que sí que ens retorna. Que això és el més greu, és a dir, no només que s'endú... 16.540 milions cada any, sinó que, a més a més, de la part que suposadament en retorna, no ens, gran part d'ella no ens la paga. Potser uns 8.000 milions no ens els paga. Per tant, és evident que, que hem d'incorporar aquests deutes de l'Estat en el nostre full comptable, perquè nosaltres haurem de poder explicar en els nostres ciutadans i a les nostres entitats del tercer sector, i a les nostres escoles, i a les nostres universitats, i als nostres centres d'assistència primària, i als nostres hospitals, que nosaltres estem fent tot el que podem, però que és evident que si qui cobra els impostos que és l'estat espanyol, no només ens els pren, sinó que de la part que suposadament ens retorna no ens la paga, doncs és evident que els diners no hi són. I, i, i nosaltres, de moment, no ens els podem inventar, aquests diners. I aleshores què pot passar el 14? Perquè si anem a dir... Eh, I batallarem perquè a l'Estat eh, no, que no ens apreti aquests 600 milions. I batallarem pel nou sistema de finançament, etc. Però Qui pot passar el 14? es nega... Pot passar de tot, el 14. I, i moltes de les coses que poden passar estan absolutament fora del nostre abast i del nostre control, i algunes dintre del nostre abast i del nostre control. Fora del nostre abast n'hi ha moltes, el comportament del conjunt de l'economia europea, de l'economia nord-americana, i aquí hi ha molts elements eh, de preocupació i d'esperança. Les dues coses. En la preocupació que hi ha, doncs que la Reserva Federal nord-americana cada mes, cada mes, gasta 80.000 milions de dòlars comprant títols de deute dels Estats Units. I, i això, que és una xifra monstruosa, 80.000 milions de dòlars al mes, doncs cal veure quant de temps l'administració nord-americana i l'economia nord-americana no pot aguantar. I, i, I si no ho pot aguantar, mh, hi haurà un delta baix. I, I al mateix temps, hi ha molts elements també per l'esperança, simultàniament. Si l'economia europea i l'economia alemanya creix i estira de la nostra economia a través de les nostres exportacions o a través del nostre turisme, és un element per l'esperança. Uh -huh. Que la nostra productivitat eh, es recuperi és un element per l'esperança. Malauradament, la nostra productivitat de les nostres empreses i dels nostres treballadors també depèn dels costos energètics o dels costos de transport. I és evident que, per desgràcia de la nostra economia i dels nostres treballadors i dels nostres empresaris i dels nostres aturats... L'estat espanyol ens imposa una energia cada vegada més cara a través del dèficit tarifari o ens imposa uns costos de transport inassumibles perquè si tinguéssim un corredor mediterrani amb ampla de via europeu estaríem exportant en millors condicions, més barat i això no caldria fer fer-ho recaure sobre els marges empresarials o no caldria fer-ho recaure sobre les retallades en els salaris dels nostres treballadors o no comportaria més aturats. Per tant, quan estem parlant del corredor mediterrani, quan estem parlant de costos de l'energia, quan estem parlant dels salaris dels nostres treballadors, estem parlant dels nostres llocs de treball pels nostres aturats. I, i l'estat espanyol això ens ho nega cada dia. És a dir, el fet de que el pont entre l'A2 i l'AP7 no estigui acabat, és una ruïna per a la nostra economia, perquè vol dir que els camions que circulen des del sud de Catalunya cap al nord de Catalunya i, per tant, cap a Europa, han de donar una volta de 20 minuts més, que té un cost en forma de gasoil, etc etc. Que les nostres eh, carreteres entre Tarragona, eh, Valls, Montblanc, Tàrrega, que porten a l'eix transversal, no estigui acabat el desdoblament, és una ruïna per a la nostra economia. Per tant, ens hi juguem molt cada dia i qui ens fa patir és qui cobra aquests impostos mm -hmm. i els utilitza en contra nostra, mm -hmm. que és l'Estat. Per això, entre moltes altres raons, nosaltres necessitem un Estat. Ens queda, se'ns ha tirat el, el, temps de sobre, com sempre, ens queda un minut i mig. El, jo li volia preguntar per la cadena. El uh, govern hi ha d'anar en ple o com està? jo, jo, jo crec que el país si juga tant que tots hem de ser-hi a tot arreu sempre que puguem. Per tant, quants més millor i convidar la gent a participar-hi el màxim possible, perquè al final la força del país és la força de la gent del país i cadascú de nosaltres i vostè i els periodistes que ens acompanyen aquí a l'altre costat de la peixera i farem el que podrem i jo també, però, però és evident que la força depèn de, de la majoria i del número i quants més siguem millor i que la societat catalana viu un procés extraordinari, un procés esperançador, un procés que pot posar les millors eines al servei de la nostra gent i, per tant, hi hem de ser tots perquè ens ho juguem, ens hi juguem tant, tant, que gairebé ens ho juguem tot, mm. perquè ens juguem el futur de la nostra economia, ens juguem el futur de les nostres escoles, dels nostres hospitals... Per tant, jo el que convidaria a tothom és a ser-hi. Oriol Junqueras, president de d'Esquerra Republicana, moltes gràcies, que vagi tot bé. Un plaer, moltíssimes gràcies.